El dia d'avui, amb les dificultats, qui s'imaginaria obrir una nova estació d'esquí a Catalunya Nord? Fa més de 40 anys, això va ser possible aquí, a la Presta, al terme municipal de Prats de Molló, a 1.800 metres d'altitud. Eren temps de joia, de certa bonança econòmica i de benevolat. Aquí hi havia una pista vermella i una pista blava a dalt, que arribava aquí. Hem pres aquí, hi havia la pista d'esquí de fons i la pista per als debutants s'atrapava a les conques, al xalet de les conques. Baixava a les conques, sí. I això era la pista dels debutants. Hi havia pas de mesa. Teníem de demà amb esquí. Fins a dalt, amb baixant i amb pujant. Hi havia una dona de Prats, una ceutia que venia aquí, al matí muntàvem amb el 4x4 del que tenia, el portaven aquí, i ell ens feia, encenia l'estufa i ens feia xocolata. Així, quan la gent tenia xocolata ben calent, aquí sota, aquí. La cabana. Doncs d'aquí, aquesta cabana, era el que direm el guixet. Aquí la gent agafaven el tiquet per poder agafar el telesquí que començava, que sortia d'aquí. Hi havia també un post on se comptava la gent, a la fi del dia, sabien exactament com de gent havien agafat el telesquí. I de gent n'hi havia força. Cal que diumenge de gener i febrer venien fins a 3.200 adults i mainatges de Prats, Arles, Ceret o el Bolú. Era més jove. I també havien fet també un parasolell que agafaven els cotxes i també quan baixaven a Perpinyà, a Prats de Molló, fan esquí també. L'estació de Prats de Molló havia obert les portes l'hivern del 1971 i va conèixer anys majors de 1975 a 1982. Hi havia assistència dels bombers, radioseguretat, un aparcament, una màquina llevaneu i una altra per quitxar la neu. Va plegar la grossa causa de fer tancar l'estació va ser la neu. Perquè era pas una fera de calés d'això, perquè la cosa funcionava molt bé. Perquè l'Ajuntament, quan l'Ajuntament va agafar l'estació, tot seguia, es va asfaltar la carretera, se va fer el pàrquing aquí també asfaltat, aquí el telesquí funcionava bé, se va fer una ampliació del costat de les conques, ja es va començar a parlar de fer un xalet a les conques, per fer també una pista més... que deien la mainada, pista dels debutants i la mainada, era ben bé, l'ampliació es feia ben bé, però cada any, i més aviat a les conques, que és a 1.600, hi ha 200 metres de diferències aquí, quan arribaven a Tui faltava de neu. Aquí, a 1.300 metres, a Mosset, sota el Coll de Jau, també hi va haver una estació d'esquí amb vestigis intactes el dia d'avui. Aquest espai de lleure va obrir l'any 1973 per satisfer els esquiadors de Campoma, Catllà, Prada i Vilafranca de Conflent, fins a Perpinyà. Era una estació familiar. Un munt de la gent que freqüentaven aquí al Coll de Jau venien d'un any sus d'altre. Hi havia un munt de mainada, perquè les pistes d'esquí són pas difícils. Hi ha una verda de l'altre costat i aquí, d'aquell costat, una verda i en un rodal roja. L'estació d'esquí més petita del món, deia la publicitat de l'estació de Coll de Jau. Proposava 2 pistes, 800 metres per llisassos de la neu. Aquesta estació de Mosset va tancar l'any 2004, quan tenia 40 anys. De fet, les dificultats de la manca de neu ja s'havien detectat el 1986. Marxava pas mal que això, era petit, ja havíem fet la més petita estació del món, bé, marxava. Però el dia d'avui, fins a l'estació on hi ha neu, no va bé financerament parlant, i aquí no se pot entretenir una estació on hi ha massa neu i podem pas pujar, on hi ha pas i podem pas fer esquí. Pel futur, el Consell Municipal de Mosset podria desmuntar el telesquí, una desena de torres de ferro i cables que rovillen al mig del bosc. La comunitat de comunes del Conflent ha fet un camí pedestre fins a la Pica de Madres per afavorir un turisme de natura. Amb tot el seu folklore, aquesta estació recorda l'època de les 30 Glorioses, un temps dolç,
sense massa preocupacions.